Comencem una línia directa, avui en directe, quan és gravada dic en directe, perquè la gent no podria parlar a través del telèfon, que els hi costa molt darrerament, no sé per què. Abans hi havia més aquest feedback, hi havia més la gent animada a parlar amb els polítics, però ara no sé si és... Potser és la situació que estem vivint, no? Eduard Ribas, bon dia. Bon dia. Que és el portaveu del Partit Socialista a l'Ajuntament d'Esparreguera. No sé si també s'ha contagiat això aquí al poble. Bueno, segurament que sí, que tota la... És possible, la situació no és per tirar coets, com aquell qui diu, però programes com aquest jo crec que ajuden, si més no, a separar la frontera que no n'hauria d'haver entre polítics i ciutadania, perquè a la fi també som ciutadans i som ciutadans del municipi. I està clar que vosaltres, si us hi presenteu, és perquè voleu treballar per Esparreguera, voleu el millor per Esparreguera, i clar, la ciutadania és qui ha de, a part de les votacions i de totes les eleccions, vull dir, en aquest moment també, un moment com aquest és bo perquè poden donar la seva versió, el seu parer, o criticar o preguntar, vaja. És bàsic perquè si no el sistema es trenca, com aquell qui diu, no? I l'afer de la política sense la ciutadania, doncs malament. Vull dir, això, llavors vol dir que alguna cosa falla, i això és obvi que està passant, que alguna cosa falla, i que abans jo crec que després de la transició la classe política, si és que es pot dir, que és un terme que no m'agrada, però per entendre, els dirigents d'aquell moment van estar avantguardistes independentment de la seva formació política i es van posar al capdavant de la societat amb un conjunt de reformes i que durant molts anys han anat bé, però jo crec que ara està passant a la inversa, la ciutadania està per davant dels partits i de la política, i per tant jo crec que el problema és que jo crec que veuen que no se'ls dona resposta als seus problemes, la qual cosa ens increpa i ens interpel·la directament. Jo en aquest sentit és una de les qüestions que més em preocupa, no? En tant que portaveu a l'Ajuntament, per sentir-me que sóc útil a la ciutadania. Haurem de buscar mecanismes també perquè no és una qüestió que depengui únicament dels partits locals ni els molts casos ni autonòmics, nacionals. Jo crec que ha d'haver un canvi en la normativa estatal en aquest terme, canviar el sistema electoral, que no és la panacea, però pot ser alguna solució. Ara, sobretot d'ara, se n'està parlant molt d'això, de canviar el sistema electoral, però ja fa temps que se n'està parlant. Però vols dir que ara potser hi ha més interès per part de tots? Interès per part dels partits n'hi ha, no sé si hi ha consensos, jo crec que això és més difícil, jo crec que no s'apropen postures, per entendre'ns, tant a nivell català, que no tenim cap normativa encara al respecte, com pel que fa a Espanya. Ara el president Rajoy aquest dia estava content perquè havia tornat a iniciar el diàleg social, però ha oblidat el diàleg amb els partits polítics. Social, però va dir bé, parlarem de segons quines coses, Clar, òbviament, la dreta és la dreta amb això. Va dir bé, parlarem, comencem una altra vegada, però la imatge que interessa més la foto que una altra cosa, però bueno, això és una altra qüestió, no? Però sí la qüestió de que la ciutadania jo crec que farà que els partits hagin de ficar les piles i canviar els propis partits. Jo sempre dic que els partits ara mateix són estructures organitzatives del segle XIX, rígides, jeràrquiques, amb unes idees del segle XX, i la gent estem al segle XXI, amb la qual cosa això és la diagnosi, jo crec que es pot ser compartida, però el que implica és que tard o d'hora has de canviar i adaptar-te a la nova realitat que hi ha i aportar solucions, que és pel que estem, per aportar solucions. Això de les lleis fa tants anys que es va fer, però després costa tant. Però les lleis estan per canviar-les. Clar. El mateix va per la Constitució, també, que també que les coses es fan i es poden canviar, evidentment, ens fan canviar tots, no? Moltes vegades. En tot cas, sí que agrair-vos el programa, perquè jo crec que facilita la qüestió com deia, de trencar la frontera, si és que existeix, entre ciutadania i representants polítics municipals, i excusar-me perquè no pot ser en directe aquest cop, no? I amb la qual cosa, doncs, és que clar, té un problema. L'Eduard és que normalment els dies que ho fem en directe ell està lluny d'aquí, lluny de Catalunya. Bé, hauríem d'agafar un avió per anar a veure'l. Sí, m'ho vaig combinant, hi ha dies que sí que va bé, però quan em toca aquella setmana fer la línia, justament hem tingut mala sort, excepte una o dues ocasions, la qual cosa m'excuso pels greuges per la ciutadania especialment. Bé, doncs, però també és bo conèixer quina és la voluntat del Partit Socialista en aquesta ocasió, no? Envers els temes municipals. Estem enregistrant aquesta línia directa justament el divendres 17, que és el dia posterior al ple,
i el ple és on també, si l'escoltéssim, tot i que jo no sé si hi ha molta gent que l'escolta al ple, bé, la gent interessada en la política segurament que sí, però a nivell doncs, més ampli potser costa més de que te són molt llargs, si més no, si no. Sí, que el d'ahir no va ser... El d'ahir encara, jo esperava que fos més breu, perquè clar, gairebé no hi ha punts. Es queixava, quan feia la valoració, l'Eduard deia doncs que a l'ordre del dia hi havia pocs punts d'acció política, d'acció de govern, molts punts de caire administratiu, i que això denota una falta d'iniciativa política, no? Sí, teníem punts, òbviament, i jo crec que en tota administració s'ha de diferenciar la vessant política de l'administrativa, i l'administració, la gestió de l'administració va, i aquest és un fet, i els punts ahir jo crec que reflexaven això, però per altra banda hi ha pocs punts de discussió política de contingut de calat. I especialment això és important, per exemple, perquè aquesta entrevista d'avui té lloc en un moment que es compleix 2 anys de mandat, vull dir que estem ja mig mandat. Aquí ho tenim per parlar-ne. Sí, i llavors, clar, valorant la situació, home, això en altres moments era també una situació de casus belli, que no hi havia inactivitat i tal i qual, no? Jo entenc que la complexitat dels moments ara són els que són, però jo crec que hi ha una crisi mal tancada entre govern i oposició, per entendre'ns, no sé si hi ha una falta de lideratge o del govern o de qui sigui, però jo crec que falten trencar encara qüestions de fets que van ocórrer especialment al desembre, però que més que a causa d'allò, que allò va ser denota una mica potser una manca de diàleg en aquest sentit. I des d'aquest punt de vista, si això hi fos, segurament hi hauria més acció política, jo crec, en els punts a l'ordre del ple, perquè això és una mica la sensació de que la gestió va fent, però la vessant més política no va, i quan va és perquè se'ns obliga, com la qüestió del POM, que ens interpel·la i hem de donar una sortida ja, no podem estar esperant més, no? Llavors jo crec que això també afecta pel que fa al funcionament dels plens, perquè el fet que sigui tot molt de caire de gestió fa que ens passem parlant de passats i de buscar més responsabilitats que en comptes de buscar solucions futures, i això tampoc és positiu, i des d'aquest punt de vista jo no crec que això a la ciutadania li serveixi, però bueno, esperem que pugui canviar la tònica, farem el que puguem. Abans ho comentàvem, més hi ha un component morbós moltes vegades per veure què és el que es diuen un a l'altre. Sí, depenent quins grups o portaveus també sí, suposo que això també això també fa una miqueta, no? Però sí que hi ha gent interessada en la política, amb el que s'està fent, i vaja, ara farem aquesta valoració també, o ja la podem fer ara, aquesta valoració d'aquests 2 anys, mig mandat d'aquest govern tripartit amb un regidor escrit no escrit, un regidor trànsfuga. Ai, perdó, no escrit no, un regidor no escrit, trànsfuga, no vol ell que li digueu trànsfuga, perquè diu que el seu pes no afecta vaja, que no gràcies a ell es pot aprovar tot sense demanar algun suport a l'oposició. Bueno, el fet real és que ell forma part del govern, això és un fet, i el fet de ser trànsfuga, l'etiqueta o no, jo crec que és més una etiqueta d'una vessant des del seu punt de vista de partit, que jo òbviament no m'hi posaré, hi ha vessant tenir cadascú amb el seu partit, per entendre'ns, no? Que en parlarem també. També parlarem, com per valorar ja la qüestió dels altres. Ara, el fet d'un trànsfuga és una persona que es presenta per una llista i que després passa a un altre grup municipal, en aquest cas no adscrit, per entendre'ns, no? Però que abandona el seu grup original, per entendre'ns. Però bueno, després la qüestió de la majoria de govern, si sí o si no, bueno, això és independent, per entendre'ns, no? Perquè la qüestió és que ell forma part del govern, participa a les juntes, la qual cosa em sembla legítim. Jo, si fos alcalde o estigués al govern, no m'agradaria, per una qüestió d'ètica política, per entendre'ns. Però això ja és qüestió de cada partit i dels dirigents que estan al govern que valorin la qüestió, vull dir que no té res a veure. 2 anys, fa 1 any i mig, perquè va ser al desembre, hi va haver aquests fets que van fer també que aquesta relació entre oposició i govern esclatés o d'alguna manera, diguem-ho així, perquè va passar. Es va demanar dimissions, sobretot de l'alcalde, es va demanar també, si no recordo, del regidor de Recursos Humans per algun partit, es parlava de moció de censura, es parlava... Vaja, va sortir també com una possible solució un govern de concentració, el Partit Socialista van ser dels que ho van demanar, però
això ha quedat pues així. Bueno, per inèrcia, jo crec que és la pròpia inèrcia també, no? I potser jo crec que és la pròpia estratègia de l'alcalde, de dir, bueno, aguantant al seu moment les crítiques o del que va ocórrer, per entendre'ns, i esperar que baixés el suflé i després anar trampejant i anar seguint. Però clar, la conseqüència d'allò és en aquests tipus de plans que anem de gestió, que òbviament no es pot estar en contra en moltes de les qüestions, però que bueno, no hi ha un debat polític, per entendre's, perquè no s'està fent iniciativa política. Que això no vol dir que el govern no treballi, jo no tinc cap dubte, vull dir que s'ha de ser just. Que teniu des del Partit Socialista del govern? Home, un cop s'està al govern, la feina també de gestió se't menja, ens ha passat. I vosaltres ho enteneu perquè heu governat. I ho entenem, però això no vol dir que hi hagi iniciativa política. Bueno, vull dir que s'ha de ser just també amb això, no? Però el problema d'aquests 2 anys jo crec que és la gènesi de tot plegat, que no és únicament d'aquest mandat, i jo crec que ens hem de remuntar al passat, perquè en el passat mandat el xoc entre govern i oposició també va ser molt fort, i vaja, jo crec que va ser una de les causants del govern, no del govern sinó de la fragmentació que ha donat en aquest mandat, no? Jo crec que va haver-hi un govern en el qual el PSC hi van participar, que estaven totalment ficats amb la gestió, perquè hi teníem un ajuntament en fallida, teníem 18 milions de deute més 5 milions d'altres obres com el pont de la Plana, la biblioteca, la caserna, que havien de fer-hi front. Això ens consumia, i en aquell moment el fet de parlar de la crisi era s'estava començant. Jo crec que va haver-hi problemes en aquest sentit de comunicació per explicar què és el que estava passant, però en tot cas en el terreny polític el xoc va persistir durant els 4 anys. Jo crec que això va donar lloc, com dic, a la fragmentació que hi ha hagut, aquests nou partits, que hi ha a l'Ajuntament. Aquí hi ha després la clau, no? En la configuració d'un nou govern, perquè jo entenc que després la llista més votada, en aquest cas Convergència i Unió, és qui pot fer el seu govern, i llavors jo crec que en aquell moment impera més el fet de dir no, hem de fer un govern els que estem en l'oposició. Ho tenia difícil perquè la llista més votada, però només amb un regidor més de la segona, que eren 4 regidors. I em sembla, si no vaig errat, que en el ple d'organització va rebre per ser alcalde més vots el regidor d'Esquerra que el Convergència. Són aquestes coses que a vegades costen entendre una mica des de fora, per entendre'ns, no? Però al no obtenir cap representant la majoria necessària, per tant, després qui té la potestat de fer govern és la llista més votada, no? I jo crec que aquí hi ha el quid de la qüestió del que està passant avui dia, perquè si en comptes de fer aquests governs a la contra que sempre dic, no? De qui està de l'oposició ara ha d'entrar a govern, i trenquéssim aquestes barreres, i més en un municipi, i poguéssim fer un govern ampli, i jo parlava aleshores de forces tradicionals. Òbviament en el cas del PSC sempre ho deia, vam tenir una gran derrota, no ho hem d'obviar tampoc, la qual cosa el missatge rebut és no hem d'estar en el govern en aquest mandat, ni hem estat ni estarem, és obvi, però sempre es pot ajudar als afers del poble. Per això també ens hem presentat a unes eleccions, això també és obvi. Llavors jo crec que això va configurar un govern inestable. Jo parlo de desgovern municipal perquè hi ha molt poca cohesió interna. Al cap de 5-6 mesos ja es va despenjar un partit, després és quan es va integrar el regidor no adscrit, regidor trànsfuga, diguem-li com vulgui, tot i encara que no hi té la majoria, que jo crec que és el que el regidor Prat fa referència, no? Que el fet de la seva participació al govern no dona la majoria a la qüestió, però forma part del govern, per entendre'ns, no? Sí. I per tant ens trobem amb 2 anys doncs, que, home, el va ser mandat que es criticava no la falta de diners, sinó la falta de lideratge polític per part del govern d'aleshores, del PSC i l'Entesa. Ara ens trobem en una situació econòmica que òbviament no està del tot sanejada, en el sentit que ens falten ingressos, la crisi encara ens perjudica, però que en paraules de l'alcalde és l'enveja de la comarca. I en canvi la situació política és pitjor, i la imatge del poble doncs també, perquè per exemple hi ha molta brutícia, hi ha molta neteja. Jo mai he volgut fer oposició d'això com se n'ha fet en altres termes, perquè crec que això és un problema estructural que tenim al municipi i que independentment de qui governi és un problema que hem de fer-hi front, amb la qual cosa doncs, home, et trobes amb això i 2 anys després te n'adones que, que allò que es va prometre aleshores, i parlo del passat mandat, i d'uns problemes que els partits que ara governen atisbàvem, un cop arriben al govern doncs estem igual o pitjor, per entendre'ns, no? Però hem de treballar per avançar, una cosa no treu l'altra.
el Partit Socialista va voler donar aquest suport, diguem-ho així, del pacte de governabilitat en els pressupostos, que es va trencar també arran del que va passar aquest mes de desembre, amortitzacions, tot el que... Es va trencar per una manca de comunicació, per entendre'ns, no? Perquè el que deia l'acord, que el vam signar, el vam subscriure al PSC, però en el seu moment ja vam dir que la gràcia és que fos ampliable a més forces. I era que dels temes clau parléssim i que arribéssim a més consensos. Llavors, clar, el problema és quan anem a un ple, que aprovem uns pressupostos, i jo entenc que en la lògica de la política, de la vella política, en l'època de vaques grasses, economia i tal, doncs clar, jo recordo presentacions de pressupostos en PowerPoint, de les inversions que es farien, això és que avui dia és irrisori, i estem parlant més d'un expedient de tràmit, és molt estrany, i estem parlant d'un expedient de tràmit que és una mica la radiografia de l'Ajuntament i del que es pretén fer, és un pressupòsit, com diu la pròpia paraula, per després, bueno, ja veurem si es podrà fer, i per tant, de cada cosa que es pressuposa en un pressupost haurà de passar per ple, i vam dir, bueno, doncs facilitem la qüestió, ens abstenim, i després en aquesta qüestió ja valorarem segons cada punt, però clar, dels punts que vam dir que ens amoïnaven, especialment el tema d'amortitzacions, per sorpresa, el següent ple ordinari, sense tenir els pressupostos definitivament aprovats, es posen a l'hora del dia, i més amb tot el context social que hi havia de gent al carrer, etc. No? Llavors, en aquest sentit, clar, entenem que alguna cosa ha fallat. Això no vol dir que, per altra banda, ens tanquem en banda i no vulguem parlar i dialogar sobre fets que hagin de passar, però no un diàleg tan intens, per entendre'ns. Però, fruit del que va passar al desembre, i té certa relació amb el pacte de governabilitat, fèiem la proposta d'un govern de concentració, de la gent que realment volgués fer avançar el municipi, dels partits que diguessin, escolta, deixem-nos d'històries polítiques, ni de passats, ni recents, ni menys recents, i mirem de sumar aquests 2 anys que hem d'entendre, jo tots crec que és de trànsit, en un moment que amb 9 grups polítics, jo suposo, no sé si es repetirà el proper mandat, potser encara hi són més, no? Però sembla que és una situació bastant... Hi ha partits que es volen sumar també a la... Sí, benvinguts, tot el que sigui fer propostes polítiques i debatre-les i poder parlar és positiu, però tenir un consistori amb 9 grups polítics i un regidor no escrit és una cosa anòmala. Això només passa... Tenim el rècord amb un poble de Galícia, em sembla que és. Jo no sé si és l'un o vull dir si és el primer, nosaltres o ells, però vaja, que sí, que tenim aquesta... Vaja, que costa molt portar... sobretot els plens, no? On es nota més això. Però aquest govern de concentració no el va creure tothom, no? Perquè en aquell moment també hi havia gent que no li acabava de fer el pes. Bueno, el propi alcalde va rebutjar la idea ràpidament. Jo crec que també que atrapat, potser per la qüestió del moment, dels fets ocorreguts i de les declaracions una mica de tothom, però la nostra és una proposta que està sobre la taula en el sentit perquè és una cosa molt d'ideologia, de fer avançar, perquè si anem a aquests plens que abans fèiem referència, més de gestió, i ja hi ha un xoc entre oposició i govern que fa oposició i oposició que fa govern, i és tot un revolutum, una forma de trencar tots aquests lligams seria fer una cosa d'aquest tipus. Però vaja, això ja cadascú ha de valorar, i després també suposo que les urnes, que és qui ha de reflectir el que de la ciutadania, també diran, vaja. Però en tot cas la responsabilitat de governar la té la llista més votada, i de fer el seu propi equip és de Convergència i Unió en aquest cas, doncs han de fer el govern que creguin oportú també, que no pots fer una altra cosa. Doncs estem a la meitat de mandat, falten 2 anys, ja anirem veient com va la cosa, no? Amb aquests 2 anys. També quan feia la valoració del ple, l'Eduard demanava que es convoqués la comissió del ROM, perquè sí que s'havia fet aquests pactes, es va fer un pacte de temps entre els diferents, els partits que van assistir a aquesta reunió, sí que es va treballar, sobretot la intervenció, però fa falta altres coses. I de moment no teniu notícia de que s'hagi de convocar aquesta... Bueno, el govern, l'alcalde diu que té la intenció de fer-ho, l'última resposta que tenim és que la volia fer durant el primer trimestre de l'any, no ho ha fet, i sí que quan li demanem veus el neguit de fer-ho, però després no s'acaba de concretar i materialitzar. Tenim un ROM que és de l'època del Serra, de l'any 87, i s'hauria d'actualitzar,
i s'ha d'actualitzar especialment perquè el mandat ho impera també, perquè som 9 grups i és una qüestió que afecta més especialment per el tema del ple, per una qüestió pràctica, però que també engloba altres qüestions. Ja es van fer unes feines al passat mandat i és reprendre allò i buscar els acords que calguin entre els grups polítics, però clar, fa falta voluntat. Vaja, l'altre dia parlàvem amb el regidor Carlos García i també feia aquesta petició, vull dir que els grups tenen, ara que parlem amb el PSC i el PP, doncs tenen ganes de que es faci finalment aquesta comissió i que sí, perquè és reglamentar, més que haver de pactes entre grups, que quedi una cosa per escrit i tirar endavant, perquè si no són acords molt fràgils que si en una situació que tampoc és del tot òptima per anar tirant, doncs en algun moment es pot trencar i no pot ser encara pitjor llavors. I també demanar més d'una vegada una comissió, deia, permanent per treballar conjuntament govern i oposició per als pressupostos, les taxes i les ordenances. De moment, què us han dit? Jo crec que la idea la comparteixen, però també és una qüestió que no es materialitza ni es concreta. Ahir el regidor de IES pel ple, amb la moció d'IR sobre pressupostos participatius, va fer-hi referència a això com una possible solució a nivell de grups municipals. Jo ho trobo bàsic, especialment en aquest mandat per la situació que hi ha de representativitat i de representació entre govern i oposició. Però és una bona eina per anar treballant anualment, seguint els comptes i poder anar treballant pel que fa tant al pressupost i conjuntament les taxes i ordenances perquè tenen relació. Llavors, home, tenir un espai únic de debat conjuntament, més enllà de si s'està el govern o l'oposició, fer un debat entre grups i això que ajudi a crear un consens al pressupost, però el que no pot passar és que es torni a repetir-ho d'aquest any, que es presenti un pressupost, sempre anem amb la documentació d'última hora i llavors és molt difícil mirar d'afegir alguna cosa, fer esmenes, has de fer acords polítics que després es respecten o no es respecten. L'experiència d'aquest últim, per exemple, per part del PSC, és que hem fet acords polítics però que s'han dinamitat després per accions de govern, no? El pacte de la governabilitat i tal, amb la qual cosa, si ho anem treballant en temps i tots hi podem incidir i podem dir la nostra i podem treballar, home, la pròpia cosa ja va conjunta i hi pot arribar a un consens molt més ampli a l'Ajuntament. Jo crec que el propi govern li beneficiaria això, vull dir que hauria de veure. Llavors jo crec que accedeixin a fer això. Ara m'ha vingut a la memòria aquell ple que es va fer en el mandat del Partit Socialista que es va demanar per, no sé si tots la resta d'oposició, però sí, aquell, no me'n recordo el nom exacte del ple, però era una miqueta de donar a conèixer tot el que s'havia fet, tot el que es volia fer. Sí, jo això li dic al ple del debat de l'estat del municipi. Jo li dic així. No sé quin nom va tenir finalment. Del debat de la nació nosaltres li dèiem això una miqueta. Això podria ser una proposta per ara també? Bueno, en principi s'ha de celebrar. S'ha de celebrar, vull dir que això es va quedar que seria d'aquesta manera, no? L'acord que va haver-hi és que en el mig mandat de cada 4 anys doncs hi hauria un ple d'aquestes característiques. Llavors s'hauria de tractar, s'hauria de fer properament en els propers mesos, perquè estem ja a mig mandat. Això ho teniu en compte? Sí, per suposat, sí, ho tenim en compte i també hi estem treballant i bueno, esperem que es celebri també que el govern de motu propi el convoqui, que no esperi que tota l'oposició també fem una instància per convocar-lo, per entendre'ns. Però bueno, ja es veurà. Però seria més o menys cap ara, vull dir, a partir d'ara, no? Sí, properament. Perquè és als 2 anys, vull dir que pot ser tant al juny com al setembre, com el que aquí diu, però ha de ser ja. Parlava també de les subvencions. El Partit Socialista vol saber quina és la situació de les subvencions que dona el govern i que segons el pla estratègic de subvencions que es va aprovar el juliol de l'any passat, doncs cada any l'alcalde amb un informe hauria d'explicar, no?, de quina és la situació d'aquestes subvencions. Sí, el pla estratègic diu en el seu article, em sembla que era l'11, que el primer trimestre de cada any l'alcalde, a través d'un informe de tots els regidors delegats, doncs ha d'exposar una mica la situació de les subvencions. Això aquest any ja no s'ha complert. I després, mirant la documentació del ple dels actes de la Junta de Govern local, s'ha aprovat també les bases de subvencions pel que fa a cultura i esports, però hi ha hagut una disparitat de criteri a com s'ha de tramitar per part del secretari i per part de l'interventor. L'interventor venia a dir que això havia de passar per ple i el secretari diu que, per el que diu la pròpia ordenança no fiscal, la 24, doncs que és la Junta de Govern qui s'encarrega d'aprovar això. Els dos tenen raó,
perquè l'interventor agafava el reglament d'obres i activitats i serveis dels ens locals i la qual cosa diu que allà ha de ser el ple. Llavors, bueno, quina norma impera, no? Segons sembla, s'ha aprovat, ha passat per ple com un donar compte, és a dir, d'una forma indirecta, i jo no tenia constància perquè vaig estar revisant la convocatòria, totes les convocatòries d'enguany, i no ho he trobat, però és una forma poc transparent i opaca. Aquí l'important és O sigui, s'ha fet i no... Sí, perquè es fa això de donar comptes dels acords compresos, jo entenc que deu ser això, ho haig d'acabar de revisar, perquè de forma explícita un punt que sigui l'aprovació o donar compte de l'acord de les bases reguladores de les subvencions, això no s'ha produït. O sigui, amb el nom, Amb el nom explícit, no. No. Llavors aquí la qüestió de fons és el tema de transparència i tot plegat. Si no el govern va fer molta publicitat d'això. Quan va fer el pla estratègic, el juliol de l'any passat, que això és el primer cop que es feia a Esparreguera, que era una qüestió de transparència i tal, i estem d'acord, i està bé. Nosaltres ja també vam fer un pla estratègic el 2009, i bueno, es tractava de seguir aquest camí. Ara no es pot quedar només en paraules, s'han de fer fets. Perquè si no recordo malament, a l'anterior mandat, quan estava a l'oposició a Esquerra, va ser qui va demanar que es fessin també un... Es va fer un pla estratègic va ser aquest pla estratègic amb les bases i tot això. Sí, faltava algunes bases, si no recordo malament, de les subvencions, que no sé si es van arribar a fer, però el pla estratègic hi era, a banda és que t'obliga la llei. O sigui que si ha passat per ple és que ja han rebut les subvencions algunes de les entitats. Entenc que sí. Per tant he demanat tota la informació. De fet ho sabem que n'hi ha d'entitats que ho han rebut. I també hi ha hagut subvencions nominatives que s'atorguen directament, que és un fet excepcional, i també s'ha passat per juntes. Diu que l'acord aquest ha d'estar publicat a la pàgina web, jo no l'he trobat, no l'he sapigut trobar, però em sembla que no hi és, amb la qual cosa els he demanat que ho pengin i que ens ho facin arribar també, no? Més és la qüestió de fons, de poc transparència, i jo crec que si hi ha un greuge sobre qui té la competència, doncs coi, el més racional és elevar-ho al ple, i el ple que ho aprovi, perquè no ha d'haver-hi cap problema si estem parlant d'un reglament de subvencions i tal, no? I al cap i a la fi el ple és l'òrgan més sobirà pel que fa a l'Ajuntament, al consistori. Però vaja, veurem, bueno, quan rebem tota la informació ens l'acabarem de mirar, però bueno, és allò de, jo dic que es va serpentejant entre cometes, no? Passant de canto i tal, i no em sembla tampoc que sigui la manera d'actuar. Ara que parlava d'informació o de falta d'informació, es queixava l'altre dia, i em sembla que el dia de l'avaluació del ple també, però sí que n'hem sentit, i no només l'Eduard, sinó com la setmana passada teníem el Carlos García també, vam parlar d'aquestes inversions, del ple extraordinari que es va fer perquè no es va aprovar el pressupost, finalment, no es va aprovar, es va fer aquest ple de modificacions de crèdit per poder fer aquestes actuacions, aquestes inversions, actuacions a diferents equipaments municipals, i us queixàveu de que no havíeu tingut ni havíeu rebut i aquesta informació, que per això el partit del PP deia que havia votat en contra perquè doncs, deien que era per no tenir la informació. Vosaltres us veu abstenir, però sí que vau demanar doncs, aquesta informació. Sí, encara no la tenim, però... No, encara no la tenim, però més que inversions eren accions de manteniment, com a que diu, no? I per tant no pots estar-hi en contra, perquè sí, econòmicament parlant, són 334.000 euros el que pugen. Però a la pràctica són qüestions de manteniment d'accions que ja feia temps que s'haurien d'haver fet, però que per les circumstàncies econòmiques de l'Ajuntament no s'han pogut portar a terme, i per tant no pots estar-hi en contra, per entendre'ns, no? I el que tampoc volíem des del PSC és a dir, bueno, votem en contra i no facilitem que es faci una cosa que és necessària i que per tant ho pagarem tota la població, que no es faci, no? És aquesta cosa que diem, aquesta línia vermella entre fer oposició i perjudicar l'administració i la ciutadania també, no? I això és el que no s'ha entès d'altres grups quan doncs tot el que s'aprovava, aquestes inversions o aquests treballs de manteniment doncs eren un bé per la població. No s'ha entès el vot en contra d'alguns d'aquests grups. Sí, sota aquesta lògica nosaltres vam dir d'abstenir-nos, vam sol·licitar la informació, com dic encara no la tinc, i també vam dir que ho enteníem, que jo crec que no és res més que un error de l'hora de passar la documentació als regidors, i ho entenem perquè com hem governat anys també doncs això en algun moment ens ha passat. El problema quin és? Que en altres moments això ha pogut ser un casus belli d'un debat de 3 hores
sobre la ineficàcia del govern, que no es controla... Això vol dir quan estava el Partit Socialista al govern. Nosaltres no volem fer aquest tipus d'oposició, però sí que vam avisar el govern de que, bueno, que un cop més això, no, en ares del poble, doncs que ens abstenim perquè no es pot estar contrari, però que, bueno, que volem tenir tota la documentació per poder fer-hi una ullada i mirar-nos-la, però que, sisplau, que vetllin que no pot tornar a passar, perquè si s'ha de presentar una documentació als regidors, home, que hi hagi algú que ho mira, que es passa bé, perquè no és el primer cop que passa en aquest mandat, i per tant que ho revisin, perquè és que no podem anar donant xecs en blanc per entendre'ns al govern per aprovar qüestions, no? I esperem que ho facin, perquè és que si no podem anar fent això tampoc. Llavors, sobre aquest punt de vista puc entendre partits que hagin votat en contra, però vaja, la nostra postura del partit és fer una posició on calgui també, però home, mirem de no malmetre tampoc més al poble, per entendre'ns. I aquests 3.900.000 euros de romanent, després de l'exercici... L'enveja de la comarca. Que deia doncs, que sí, que Esparreguera seria enveja de la comarca o de més d'un poble. Nosaltres preguntem per aquesta sorpresa perquè ens va sorprendre molt a nosaltres, suposo, vaja, vosaltres no sé si teníeu més informació de tot el... Suposo que no. Perquè justament tenim problemes d'informació, de falta d'informació. Aquests 3.900.000 euros. Esperaven que el resultat fos positiu per l'Ajuntament, tant no. Tant haig de dir que no. Bé, de fet, ja ho anava dient l'alcalde les últimes vegades que ens trobàvem. Home, serà positiu. Sembla que la cosa va per bé, però no sé. No quadra políticament, perquè si ell el govern esperés o l'alcalde esperés un resultat tan positiu, feia falta retallar les escoles bressol, amortitzacions. Estem parlant del desembre. Aquesta és la pregunta que hem fet sempre. Va ser a l'abril o al març. Això va ser a l'abril que es va donar a conèixer. Són 4 mesos de diferència. La pregunta és, feia falta... Cap al març ja es parlava d'un romanent bastant positiu, però no... L'alcalde deia que vaja, que ell tant de sorpresa no el va agafar perquè com ell és el regidor d'Hisenda, doncs que més o menys ho anava... Però vaja, que el que deien els tècnics no era... No ho sé, si ho deien els tècnics, això és el que deu dir l'alcalde per entendre'ns, això és el que diuen que però en tot cas... Que eren negatius, no eren tan positius, vaja. El que em fa pensar és que la direcció política aquí ha pogut fallar, perquè si no s'han pres accions que potser no feia falta prendre-les. Això, l'Espai Nadó es va tancar a principi de mandat també, no? Però bueno, es podria valorar tornar a posar perquè eren 60-70.000 euros, al canvi a la fi que comparat amb 3.900.000, doncs vaja, no? Ara aquí l'important també és fer una radiografia d'on ve tot plegat, perquè el passat mandat, abans hi feia referència, el nostre neguit va ser justament la gestió econòmica, i jo crec que justament per això vam perdre eleccions també, perquè ens vam sumir completament en resoldre la qüestió de les finances municipals, perquè l'Ajuntament pròpiament estava en fallida. Parlava de la gestió l'alcalde que s'havia fet, sí, això s'ha de reconèixer, que ha sigut molt cortès i ho ha reconegut, la qual cosa li agraeixo. Sí. Jo crec que és positiu. I això ha lligat també perquè hi ha partits que es van presentar a les eleccions dient que volien fer una auditoria i nosaltres no ho portàvem, però bueno, sí que vam dir, bueno, si es vol fer l'auditoria, que es faci del 2007 al 2011 també, i que es vegi des d'on partíem i d'on hem arribat, i llavors veurem tot aquest romanent també quina feina s'ha fet, no? Perquè ja et dic, ens vam trobar amb 18 milions d'euros de deute, més 5 milions a afegir per l'1 2007, amb tota la qüestió de la caserna, el pont de la Plana, la biblioteca, i ara em sembla que estem a 13, vull dir que Déu-n'hi-do la feina feta. S'havia rebaixat 5 milions d'euros d'aquest dèficit, parlaven de la gestió que havia començat el Partit Socialista, i vaja, sí que és veritat doncs, que era sorprenent pel fet aquest de que poques setmanes abans o mesos abans havia vingut aquí el regidor de Recursos Humans i parlava encara de la possibilitat d'amortitzar, perquè si no hi hauria els diners per pagar la nòmina a final d'any. Jo crec que això també és fruit del propi desgovern del govern, per entendre's, perquè coses d'aquest tipus que han passat i passen, jo crec que mostren potser la falta de comunicació entre els partits que estan al govern, perquè llavors no sé si és la direcció política o que no hi ha full de ruta, ara hi ha un pla de mandat. Després de 2 anys, no està mal,
però també és molt vague segons quines qüestions, és molt concreta en us l'han presentat temes, el pla de mandat, no? Ens l'han fet arribar. Us l'han fet arribar. Sí, en el seu moment també ens el van fer arribar per si volien fer aportacions, però era un document signat pels 3 partits i el regidor no adscrit, i vam entendre que era més un relat del govern que una cosa consensuar amb l'oposició, amb la qual cosa des del PSC vam decidir no fer cap aportació perquè no formem part de l'equip de govern, però sí que ens el van fer arribar i llavors ja valorem també en el seu moment si el compleixen o no, ja veurem. I el POU? El POU que serà el tema estrella fins a final de mandat, fins a final de mandat, i no sabem si per les eleccions. Un any i mig és el que es creu que pot durar. Un any i mig, 2, depèn. Home, quan va durar l'anterior? Va estar molt temps. Va durar molt temps. Molt temps? Molt temps, sí. 2 anys potser, o és que no recordo. No recordo, però sí que vam estar molt temps parlant del POU, perquè vaja, el que era vigent fins ara i que s'havia de revisar pel tema sobretot de les expropiacions, del que podia suposar econòmicament. Sí, perquè va ser un POU que no va tenir una memòria econòmica i que potser va ser més una cosa de concepte d'ordenació urbanística, però que poc realista després, no? Perquè econòmicament el poble, els espais verds, les carreteres que han de passar, una cosa molt conceptual per entendre'ns, a nivell polític, els pisos de 3, els edificis de 3 pisos, però després econòmicament no pots fer-hi front, i menys amb la realitat que hem tingut ara. Per tant, la revisió... Perquè era un altre moment, era això de vaques grasses i... Es va fer un moment de bombolla urbanística i de vaques grasses, i això és obvi, no? I el moment d'ara jo crec que ja implicava una revisió del POU, perquè justament per la qüestió de les expropiacions i perquè no podien fer-hi front econòmicament. Però clar, el fet que el POU s'aprovés sense una memòria econòmica també hi va contribuir-hi, perquè no pots valorar l'ordenació, per tant, que estàs fent urbanística, i per tant econòmicament no saps què voldrà dir d'això al cap del temps. Però bueno, ara estem en aquest punt, no? No hi ha POU ara hi ha el PGO, que és el Pla d'Ordenació Urbana, que ahir deia el regidor de Gent d'Esparreguera que no és vigent tampoc. En canvi... Està derogat, que és el que diu ell, però clar, si el POM es declara nul de ple dret, alguna norma d'haver-hi, s'entén que és l'anterior al POM i és el PGO, no? L'alcalde deia que els tècnics diuen que no, que és el que és vigent. Jo entenc també que ha de ser el PGO, perquè si no podem estar sense cap norma. La qüestió, però, ara és ficar-nos ràpid a feina, vol un consens a revisar. O volen consens entre tots els partits. Home, és que si no el podran aprovar, com aquí diu també, no? I per tant i més un tema tan problemàtic com és el POM, no? Perquè és un tema que sempre genera dissonància, seria molt saludable que s'aprovés amb el màxim consens possible. Ja veurem si es pot fer. Perquè això també marca, no?, un després de... Marca un abans i un després. Bueno, ja ho hem vist, perquè aquest POM va marcar el govern que el va crear, que va ser el govern Sitjar d'Entesa, Esquerra i CiU, va marcar el mandat anterior i està marcant aquest mandat. Aquí el sorprenent és sentir després regidors que sentia que si un mataven mosques o el regidor d'urbanisme que deia, parlant de l'anterior mandat, quan és un problema del POM que el govern anterior no el vam crear, ens el vam trobar sobre la taula. És un POM que va fer el seu partit quan estava amb Entesa i CiU al poder. Llavors no vull entrar en qüestions del pim-pam-pum. Però què us demanava que hagués hagut de fer en aquell moment? Bueno, jo crec que pel que entenc de les declaracions que va fer venia a denunciar una certa inactivitat del govern sobre aquesta qüestió. Nosaltres el que vam fer va ser fer aquest recurs en el seu moment i no vam poder iniciar la revisió del POM, que òbviament l'haguéssim volgut fer perquè les finances no ens ho permetien. Prou feina teníem per poder pagar tot plegat i com per buscar 300.000 euros que no teníem per iniciar la revisió del POM. Va haver un moment que vam haver d'anar a buscar finançament a altres institucions com la Diputació, que ens va ajudar amb el finançament de la biblioteca per poder pagar, i també en Governació, que ens va ajudar amb la Cucuruga per poder pagar les obres que s'estaven fent a la Cucuruga. Llavors no vam poder fer la previsió econòmica per fer la revisió del POM. Home, d'això fer aquest tipus d'oposició estant al govern també, home, no em sembla del tot acurat i correcte. I més quan es va fer una reunió de la Junta de Portaveus, que va anar el meu company, el Pedro Pedreño, i una mica el missatge d'allà que va ser, escolta, hem de treballar en consens, jo crec que tots els portaveus van estar d'acord amb això, i evitem fer declaracions que
creïn un front partidista, però clar, si el propi regidor d'urbanisme va i comença a dir si es mataven mosques a canonassos o no sé què, doncs bueno, això no ajuda, per entendre'ns, però bueno, cadascú ha de ser responsable també de les seves accions i declaracions. Per la nostra part, doncs, estem molt interessats en el tema del POM, que es faci ràpid, que es pugui tancar en aquest mandat, perquè no podem anar amb això a les eleccions obert, perquè pot ser un lío. Clar, és que està molt a prop de les eleccions. Molt, és que anirà just, jo crec, anirà just. I tenim una cosa positiva, i és que com es tractarà d'una revisió que no és d'un POM que s'ha de fer de zero, podem guanyar potser amb celeritat en aquest tema, no? Perquè podem agafar ja part del POM que tenim fet. Ja ho veurem. Ahir parlava amb el regidor d'urbanisme i li demanava una mica el calendari que teníem previst. Es té ja un calendari? I bueno, van treballant i també compartir el neguit d'anar ràpid, i el propi alcalde em sembla que també feia referència de tenir-ho això abans d'eleccions, i ja estan preparant tota la qüestió per licitar la nova redacció del POM, etc. És que quedaria una mica estrany, no?, que no estés acabat el POM i sí, però clar, com ha de passar tot el període d'aprovació provisional, exposició, al·legacions, s'ha de passar després l'aprovació, ja també la participació provisional per la Generalitat que doni l'okey, hem de veure... Hi ha molts estaments i després també dependrà de les al·legacions que es presentin, etc. La participació ciutadana, tothom... Sí. Tot el procés, vaja. Sí. Però vaja, la sentència aquesta que hi ha hagut, doncs home, també et fa que haguem de córrer més, per exemple. Però aquesta sentència s'esperava, diuen. Sí, per això et dic, i tampoc no ens ha incidit en el fet d'haver de revisar el POM, perquè ja s'havia de revisar. Ja s'havia de revisar, ja és una de les coses. El problema és que aquí ja va haver-hi una qüestió de forma en el seu moment, per part de la Generalitat i per part de l'Ajuntament d'aleshores, del govern d'Entesa, Esquerra i CiU, que potser en aquell moment sí que caçaven mosques, perquè si haguessin revisat i potser se n'haguessin adonat que faltava aquest informe de Medi Ambient, ara no estaríem amb això, i com a mínim les costes dels judicis les haguessin pogut estalviar. Però bueno, això és parlar del passat i hem de mirar el futur, i jo crec que les sentències s'esperaven en aquest sentit, com dèiem, i ara ja és treballar per mirar de dotar el poble d'un nou POM. Bé, abans d'acabar, que no ens queda gaire, volem preguntar com tenim el Partit Socialista internament parlant, després de tot el que va passar, pel qual l'Eduard va dimitir. Sí. I ara després va dimitir tota l'executiva. Sí, això és un fet de reglament. De reglament és així, no? El secretari es dissol l'executiva i bé, estem parlant. Quant temps fa? Va ser el gener, això, finals de gener, el 30 de gener, em sembla. Mig any. Sí, i anem parlant, jo estic propositiu i positiu. I en el sentit que jo crec que la gent es comença a adonar que veritablement hi ha una unió de tot el partit per treballar vers el futur. Perquè què va passar aquí? Bueno, jo crec que és fruit també de tot el context que vivim, no? La societat també està en un moment molt volàtil i els partits també. Estem molt sensibles també, no? Sí, tornem una mica, per tant, també a l'inici de la conversa, no? Dels moments que vivim. I en el cas del PSC es barregen moltes qüestions, perquè han governat molts anys també, hi ha qüestions de matisos, però jo crec que el que ha d'unir és el futur, no? La valoració d'un passat, ni dir si és recent o menys recent. I en aquest sentit, doncs, considerava que en un moment donat això no es donava, per entendre'ns, i vaig voler evidenciar això per aviam si d'una vegada per totes podríem sumar finalment entre tots, perquè si no farem res. Però vaja, independentment d'això també és... Perquè hi havia diferents corrents al mateix... Bueno, diferents visions. Que no és dolent, jo trobo que és positiu, perquè si quan tothom pensa el mateix potser hi ha problemes que no es veuen, i amb la qual cosa, doncs, com més pluralitat millor, i més en el PSC, perquè som un partit transversal que hi ha molta gent, jo sempre ho dic, i per mi és un orgull per part del meu partit, de gent que potser que si no hagués conegut en el partit potser no et coneixeries, perquè el que ens uneix és un projecte progressista i d'esquerres, no? Però sempre pensant no en qüestions de si s'han fet les coses o com s'han fet, sinó pensant en un futur, i especialment ara. Vull dir que jo estic positiu, jo crec que espero que es pugui arribar... Què vol dir que esteu parlant? Estem en converses, aviam si es pot reconduir totes les qüestions internes, mirant de sumar suports i de mirar que hi hagi una entesa i un bon clima intern, per entendre'ns. Aquest és el punt al que esteu... Que es pugui crear un bon equip, per entendre'ns, no? I treballar per un futur. Aquesta és la qüestió.
i des de fora potser... El fet de que el grup municipal no tingui l'executiva a darrere donant... No, ens anem veient i anem parlant, és a dir, hi ha l'executiva que hem dimitit, la dimissionària, estem en funcions fins que no hi hagi una nova. I entre això, òbviament, segueix havent-hi relacions, i per tant es van parlant, comentem qüestions i òbviament això es manté, no hi ha una executiva, vull dir, no hi ha un trencament no, i tampoc seria positiu que hi fos, no? Però ja veurem, ho hem de resoldre per la responsabilitat que ha tingut aquest partit en el municipi i també pel que volem representar. És fruit també dels resultats electorals, de tot influeix. La derrota va ser molt severa. Jo personalment esperava que baixaríem, però no. És que la lectura de les últimes eleccions no era que van guanyar tots, sinó que vam perdre el PSC, no? I va ser una gran clatellada en aquest sentit, no? Llavors això s'ajunta també en un context nacional també molt convuls, la crisi no ajuda i llavors agafa a banda que les pròpies organitzacions dels partits estan dèbils. Ja ho veiem, això és obvi, però també trobo que no cal evidenciar que tot va bé i tal, perquè això també es fa molt, aquesta cosa del màrqueting polític, no hi ha problemes i tal, compactes, no, però som una entitat del poble també. Bueno, el PSC també, no sé, s'ha contagiat del PSC català i de tot el que passa també i ha passat entre ells a dintre a nivell nacional. La lògica nostra és treballar molt amb la qüestió local i ficar-nos poc amb la qüestió nacional, no? Per entendre's que això que ja ho faran que estan en la línia política activa, però ja hi ha gent per fer-ho. Sí, i després perquè ara mateix és tot molt convuls i tot el que a banda impliqui més divisió interna no suma. Però no és el PSC, sinó això és potser la pròpia societat catalana que estem vivint ara mateix un moment d'exasperació i d'efervescència tremendo, que pot acabar amb més frustració, perquè no sabem cap on ens portarà tot plegat. Encara no sabem quin és el futur que ens depara, no? Perquè la cosa, aquest 2013 bo no és i no ho serà. Llavors jo crec que el PSC una mica és el reflex d'això ara també, que ens... Però la voluntat és d'aconseguir que... Sí, perquè per la responsabilitat pròpia del partit i també perquè la gent que estem amb això tenim l'interès de fer quelcom i canviar les coses. Jo crec que això ha d'imparar davant de tot per unir i per fer un projecte comú. Després de que passés això de la dimissió de l'Eduard, després la dimissió de l'executiva, va sortir un moviment o un manifest per una nova política esparreguera. Molts de les persones signants són del Partit Socialista i com a referència tenen l'Eduard Ribas. Diuen de l'Eduard Ribas, en un dels punts del manifest, diu: la nostra confiança en l'Eduard Ribas com a clar exponent d'aquesta generació que representa aquesta nova manera de fer, d'entendre i exercir la política, que creiem pot portar a terme els canvis necessaris en la política municipal d'Esparreguera, més diàleg, més proximitat i més responsabilitat. Bueno, això agraeixo el suport, però vaja, jo crec que és, potser, no sé, jo crec que és una cosa totalment d'equip i potser de concepció de la política que s'haurà de fer, perquè una persona sola no ho farà i tampoc jo, per entendre'ns, no, cadascú fa el que pot per entendre'ns. No agraeixo el suport totalment, òbviament, de la gent del manifest, que és obvi que ho signa gent molt propera al PSC i també hi ha gent que no és del PSC. Llavors, d'això se n'ha parlat moltíssim. Jo no he volgut fer declaracions públiques perquè entenc que és una voluntat ciutadana i no m'ho vull ficar per respecte, per entendre'ns, no? Perquè en aquest municipi hi han tingut moltes experiències de Marques Blanques, l'Entesa, que va tenir una eclosió quan va arribar a governar 8 anys, l'acord municipal ara amb Esquerra, i s'ha parlat molt d'això, si es vol buscar això, si es vol fer quelcom. Jo, per part meva, jo crec que això sorgeix també del problema que dèiem dels partits, de gent propera, que hi parles i que te n'adones que els partits potser no arriben on haurien d'arribar avui dia, no? I va coincidir en un moment temporal amb la qüestió del PSC intern, o meva, de la meva dimissió a la primera secretaria. Ara, jo no sé què serà del manifest i, òbviament, però sembla que hagi no de ser de l'inici d'alguna cosa diferent. Jo crec que ha de ser, com a mínim, l'inici d'un moviment veïnal, que no estigui això ficat cap partit en actiu, sinó que pugui ser gent que li agrada la política, que vol intervenir en els afers públics, que no creu que els partits ara mateix, doncs potser no
no que no li representen, sinó que no s'hi senten còmodes per participar, però que hi ha una escletxa, un espai de diàleg, de debat entre veïns i que poden debatre i es veurà. Vull dir que... Però jo per part meva no vull ni que es malinterpreti ni que vull instrumentalitzar ni liderar i res. Vull dir que el nom de l'Eduard aquí és perquè hi ha una gent que confia en ell i que creu que jo això ho agraeixo. Que pot ser doncs, una sortida política, no sé si dintre d'un altre grup o amb els socialistes. Bueno, no sé, jo no puc donar tampoc resposta a això, no? Jo ara mateix soc portaveu del PSC, però amb la gent que hi signa, la gran majoria, o per no dir la totalitat, òbviament tinc confiança i parlem, no? I això és fer futuribles de què passarà d'aquí 2, 4, 6 anys, ja es veurà per entendre'ns, no? Però jo crec que el més important no és l'Eduard Ribas a turnos, sinó si veritablement es poden buscar nous mecanismes de diàleg. Jo entenc que el manifest busca això, nous punts de trobada per tractar la política, i des d'aquest punt de vista hi ha hagut una reunió, un parell de reunions, i jo he participat com un ciutadà més, no he pogut liderar res, i s'ha rebut moltes crítiques, també he sentit aquí a converses, tertúlies sobre la qüestió de si ha sigut un fracàs o això, però jo crec que la genialitat del manifest, jo crec que és el fet de no voler jugar al màrqueting polític. No, som tants, les reunions si són 20 hem de ser 40 per dir. No, escolta, ha signat això 122, 123 persones, es va fer una reunió que érem uns 25 em sembla, i escolta, les coses van a poc, i la gent està molt fastiguejada, veu que la situació no va, és el que costa dèiem. També, no és el moment, vull dir, és un moment difícil també per contagiar la gent, no? I ho dic des d'un punt de vista totalment personal, i en el sentit que el manifest no sóc jo, sinó que és tota la gent que hi ha al darrere i que ja veurem que fa per entendre'ns, però jo òbviament subscric tot el que es diu i esperem que es pugui fer alguna cosa al respecte. Doncs ja ho veurem. Ja ho anirem comentant. Ja ho anirem comentant. Gràcies, Eduard. Gràcies. Hem parlat amb l'Eduard Ribas, portaveu del Partit Socialista a l'Ajuntament d'Esparreguera. Bon dia. Gràcies, bon dia. Adéu.